benvinguts a aquesta celebració tan especial del 60è aniversari de l'Hoquei Club Viera. Tota aquesta història tan magnífica del nostre club va néixer el 1960, ho hem de fer el 21, però allò important és que ho podem fer-ho, que podem estar aquí celebrant aquest 60è aniversari en aquesta Diada Nacional de Catalunya del 2021. Agraïm la Junta, tota la Junta de l'Hoquei Viera, la vostra presència avui en el pavelló del Prat, en aquests actes que seran emotius, ja us ho avanço, farem una sèrie de cosetes que segurament en alguns els hi posarà la pell de gallina i alguna llagrimeta potser també alguna persona podrà fer, perquè avui serà un acte molt emotiu. D'un aniversari de 60 anys de l'Hoquei Club Viera, més de mig segle de vida, d'un club que continua viu. És veritat que el club ha passat per diferents èpoques, però tothom que ha estat en aquesta entitat ha fet el possible per fer-ho el millor possible i tothom ha posat el seu granet de sorra. I per tant avui el que fem aquí és posar en valor tot això que tots els que esteu aquí i molta altra gent han fet durant aquests 60 anys, i per això hem arribat aquí, aquest camí que fins ara hem recorregut, i segurament amb l'empenta que tenim els pierencs i les pierenques seguirem molts més anys cap al centenari, potser, de l'Hoquei Club Viera. Bé, anem fent, seguint el guió, perquè tenim algunes coses per presentar-vos, i ja anem una mica tard de temps. Primerament us vull presentar, m'he deixat una cosa, com estem d'aplaudiments, perquè avui és un dia de celebració, que va, avui hem de felicitar el nostre club, hem de felicitar l'Hoquei Club Viera. Al final de l'acte aneu pensant que potser heu de cantar, ja us ho avancem. Avui deixeu-me presentar una persona que ha dedicat moltes hores en aquest 60è aniversari per poder avui estar aquí i poder oferir-vos una cosa que faci patxoca. És el nostre amic i company, el Luc i Albert, el director de la televisió de Viera. Recorda el moment que el Luc i Albert... Gràcies, Luc, perquè l'equip de la televisió de Viera i en Capçala, juntament amb membres incansables de la nostra junta directiva i molta altra gent que heu col·laborat, doncs ha preparat una sorpresa molt especial, un documental, podríem dir, d'aquests 60 anys, que ell mateix, el Duqui, ens parla una miqueta de com ha anat aquest documental, que potser ara podrem visionar tots plegats. Gràcies, Òscar. Estic nerviós, ho he de dir, poques vegades em poso nerviós amb un micro, però avui ho estic molt. Això va començar el novembre del 2019. Asson em va trucar, Luc, i tinc un projecte en marxa, 60 anys de Hoquei Viera. Ostres, som-hi. Vam començar a parlar, i el resultat és el d'avui. Ha sigut un any i mig de feina intensa. Moltes entrevistes, moltes emocions, molts somriures. Està bé plorar, Asson, te'n recordes que vam plorar. Estem feliços, estem contents perquè hi ha persones que ens han posat la pell de gallina al plató de TV Viera. Hi ha persones amb històries interminables, hi ha persones que et posen la pell de gallina, reitero. El resultat és un vídeo de 20 minuts que reflexa moltes coses de l'Hoquei. Potser alguna coseta ens hem deixat, però jo quan vaig veure en el programa d'edició de vídeo, 17 hores, ¿por dónde empiezo? ¿Por dónde empiezo? I potser alguna cosa ens han deixat, però tot està fet amb molt de carinyo pel nostre club, com és l'Hoquei Club Viera. Desitjo que us agradi molt, perquè està fet amb molta il·lusió i amb moltes ganes. I que gaudiu del moment, gaudiu de les expressions, gaudiu de les imatges que veureu, perquè hi ha imatges que no les espereu i sortiran. I donar les gràcies a l'Hoquei Club Viera, a l'Asson, i gràcies als que veu venir, i als que es van quedar fora també, perquè és que la família vostra és molt gran. Gràcies, de veritat, gràcies de tot cor. Toni, endavant amb el vídeo. Desitjo que us agradi molt, de veritat. Thank you.
hockey, com aquell que diu, es va iniciar al Badoc. Perquè al Badoc hi havia el Josep Soteres, que era de la selecció nacional de hockey. I allà jugaven doncs, els 3 o 4, i fixa, el Jaume Soteres, del Badoc, el Josep Maria Torres, del Badoc, el Llopart, del Badoc, el Villares, que va ser un dels que també hi va participar, també treballava al Badoc. Bueno, al Badoc, el Soteres va ser el porter de la selecció espanyola. Té internacional, que es deia Soteres, que era del Badoc, i això sempre ha sigut un motiu perquè ens agradés aquest esport. I ja la pista de Cal Oliver, doncs... El Montiu els hi va deixar fer una pista allà, amb una condició. Hi havia un arbre al mig, però que no el tallessin. Hi havia un arbre al mig que no els hi van deixar arrencar, van fer una pista de hockey i jugaven allà ell i bueno, tothom qui volia jugar, no? L'any 62, 1962-63, és quan efectivament es va crear la secció de hockey Equipiera. Però jo m'ho vaig passar molt bé perquè llavors, com que no hi havia entrenador, el primer va ser el Joan Isard, el pare de Mariàngel Isard. I esclar, llavors aquí va ser quan es va formar la base. Es van haver d'anar a buscar unes persones perquè portessin l'equip. El Pepito va ser dels que va començar. Home, el Pepito Balla, jo penso que l'hoquei de Piera li ha d'agrair molt, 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 perquè ha sigut el pilar. Sí, sí, bueno, però per muntar aquí altra vegada un equip de hockey, pensa que necessitem gent, eh? Això tu i jo no podem fer-ho. No, no, jo em responsabilizo de tirar el que és la base de nanos i ajudar amb el que sigui. Sí, el Pepito fue el que nos inició a mí como a todos mis compañeros en el hockey, ¿no? Y el que me enseñó a patinar, que me enseñó a jugar a hockey. I sí, sí, anem a provar i, bueno, Pepito, això, es van cuidar de tot, sempre tenia patins per un, si no se'l passava l'altre. Jo el considero com a un pare esportiu, no? És una persona que és una mica el que ens ha motivat a tots a continuar dintre del món del hockey. I el motor de tot això, pues, era, en aquella època, era el Pepito Balla, que era el que jo coneixia, el que tenia més proper. Però sí, recuerdo haber escuchado de él, pues, que marcó una generación de niños importante. Era una icona, eso es... Aquí está la figura de Pepito Balla. Bon entrenador, millor persona, és, vamos, no hi ha paraules per descriure'l. Hem recorregut els seus coneixements per fer d'entrenador, perquè era l'únic dels que pocs que hi havia per aquí que tingués títol d'entrenador nacional. Molts personatges com el Pepito, que crec que no sabria viure sense hockey. I tots aquests nens estan destinats a ser persones que possiblement viuran hockey tota la seva vida. Pepito Balla és fos com si fos un pare. Nosaltres, me'n recordo, quan anàvem els 4 o 5 de l'equip, ens portava ell amb el seu cotxe. Qui portava els cotxes? Qui venia? El Viver, el Llavines i el cotxe del Pepito. I en tots els que coneix, que és molt... Sí, ens té com a nens, els meus nens. Sí. Perquè vull dir, és una persona clau, vamos, fundamental. Sí, sí. És una persona molt important. El Pepito, ja et dic, ha sigut una referència i després he pogut entrenar els seus dos nets. Vull dir, per mi és una persona que estimo moltíssim. Una persona que tota la seva vida s'ha dedicat a l'ensenyança de l'hoquei. El Pepito és una d'aquelles persones, diguéssim, d'un prototip de persones que existeixen o han existit en molts clubs i que gràcies a aquestes persones els clubs han tingut vida, no? El Pepito ja portava molts anys, el Pepito és tot una institució dins del hockey, evidentment. És una persona aquesta sí que ha sentit el hockey a dintre, suposo que des del néixer, i, vamos, immillorable. I des d'aquí, pues, a la càmera de TV Piera la vull agrair per el que va fer per nosaltres quan érem petits, no? El hockey, que tots recordem, va ser a partir del 74 o 75. Així va ser com vam anar començant, jugar al campionat de Catalunya, segona catalana, de segona vam pujar primera, catalanes, estem parlant, i aquí doncs, bé, ens vam anar animant, cada any anàvem reforçant l'equip, fins que va arribar
a l'any 77, també en el de Sevilla, que me van a jugar un campionat d'Espanya. Jo a Sevilla vaig portar dos jugadors, que era el Valdivia i el Isidro Tort, i els altres van anar amb avió. Aquell any va ser un any una mica complicat, perquè la gent té de saber que nosaltres teníem que anar a Sevilla i no teníem un duro, i ens ho van donar, i contents pensant que aquell any faríem coses grans. Bueno, hi havia el Mollet, que en sabia més que nosaltres. Nosaltres ja ho vam fer-ho bé, però va arribar un moment clau que allà vam fallar. Perquè no vam pujar. L'any 78, que llavors vam organitzar nosaltres els campionats d'Espanya, ens els van adjudicar aquí a Piera. I aquí sí que vam pujar. Aquí vam pujar i vam pujar el Tordera i nosaltres. Que va ser, doncs, a partir d'aquí com vam començar ja la cosa a progressar. L'Eduard Ribas jugava a l'Alemany, jugava al Planagumà, o sigui, hi havia tota una sèrie de gent que ja eren d'aquí a Piera. Podem, ara que està enfocat d'aquesta manera, doncs no hauríem de perdre, començar una altra vegada, una altra etapa. Mm-hmm. I vam continuar, doncs, la línia que es portava. Competició en competició, que si quedem tercers, que si quedem segons, que si aquest any podem pujar, que si aquest any no pugem, al final es va poder pujar a divisió d'honor. I llavors vam pujar a la màxima categoria, clar, allò va ser ja el Nova Mas. Que fèiem respecte, no?, aquí als equips, perquè es havien fet molts bons papers, havia fet molt bon paper, hi havia bons jugadors i fèiem por. I ara hi ha atenció al contraatac, això és un gol! Gol, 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 gol! Gol que acaba d'aconseguir Quico Bosch. De división de honor de Hockey Rayo Patín. Ahí tienen precisamente en estos momentos el primero tanto, lo que era cuando acaba de conseguirlo tanto, lo empate Navarro para Opiera. Falta de 6 minutos, 19 segundos, Navarro que establece o empate a 3. Contraataque do conxunto do Piera, atención Álex Ferrer, que consigue o primeiro gol do partido. Ara Pons Domènech combina amb Carvajal. Carvajal mira a buscar lloc per fer el llançament i aconsegueix el primer gol del Piera. El gol. Gol del Piera. Un equipo muy joven, un equipo que puede dar comenzación. ¡Gol! ¡Gol del Piera! El Piera, hemos visto cómo se lanzaba, pasaba y estaba Noguera. Arbitral. Vamos a lo cartón amarillo a Facundo Salinas. Ahora, o conjunto catalán de Piera, que por medio de... Fet de nit, atenció, gol! Gol, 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 gol! Bueno, atenció, Dani, contra el món. Dani, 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 gol! Gol, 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 que arriba el moment, amunt, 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 i el Cava que corre, el Cava que corre, en Tudó que s'abraça, en Tudó, i l'Àlex Ferrer, i el Jaume Arnau, i l'Eric Vives, i en Joan Raja, i l'Albert Ramunt, i el Marc Montaner, i en Pep Vilaseca, i en Marc Gomà, i el Dani Fernández, i el Francesc Valdivia, i el Joan Donzel, i tots plegats, aixecant aquesta Copa de la Generalitat. Se'm va ocórrer un dia, doncs, muntar hockey aquí. Vaig començar per la canalla. I tenia 6 parells de patins i van venir 80 nanos, perquè vaig anar als col·legis a buscar canalla, si volien. Jo pensava, no m'ho pensava tanta canalla, però em va venir molta. Jo els diria que primer que juguin a hockey, que és un bon deport per la formació d'ells mateixos ja. I el més important, somiar que podeu fer-ho. Si somio, segur que el nen s'esforçarà sempre. Després arribaré, no arribaré, ho aconseguiré o no. Però el primer s'ha de somiar. Que patim. I jo els diria que primer de tot, si tenen afició, continuïn amb l'afició.
Yo creo que el que entra y lo prueba, difícilmente lo deja. El que deja de practicarlo, porque a lo mejor no le llenará, pero el que se pone unos patines y comienza, difícilmente lo deja. Pensamos, al menos que ho provin, al menos que ho provin, es muy maco. Que no intenten hacer lo que hacen los demás, que cada uno tiene su talento, que ya tienen que ir felices desde casa. Primero que se lo pasen bien, y que facin un sport que els agrade, porque yo mai en la meva vida me hubiera pensado que el hockey era tan divertido igual. No cal que faci l'estic ni coses d'aquestes, només ha d'aprendre a patinar. Quan sàpiga patinar i patinar i patinar i patinar i patinar, llavors que agafi l'estic. Si ho proves i mínimament t'agrada, possiblement t'enganxarà per tota la vida ja. He seguit el hockey molts anys. Jo els diria que aquests nens, doncs, que si volen jugar a hockey, que juguin. Disfrutar del hockey, de que els nens facin hockey, de que no estiguin al carrer, de que estiguin fent esport. Oh, que s'ho passi molt bé. Que és un esport molt maco. Que cada nen arribi a ser el que sigui, però que faci esport. I que, escolta, que no es posin cap meta més que disfrutar al màxim d'aquest esport, perquè dona per disfrutar molt. Que no tinguin tampoc objectius quan són petits d'arribar a no sé on, sinó que disfrutin dels amics. Que ho provi, el patinar, perquè li agradarà. Que triï l'hoquei, perquè s'ho passarà bé. El que és un esport que és molt divertit. Que els nens siguin feliços fent el que fan i que un esport col·lectiu com és l'hoquei, en una dimensió que és, ajuda molt. No? I és quan la personalitat es crea, també, i es forma. No? I que les coses és com quan patines, és tot d'un començament a un final i s'ha d'anar paulatinament. No cal sortir de la base i voler anar a jugar amb el Liceu o amb el Barça o cap a Portugal, mica en mica anem fent i escolta, l'objectiu no és el fet de dir vull ser professional. Bé, al final el que et queda quan has acabat de tots aquests anys no és on has arribat a categories, és amb qui has jugat, com t'ho has passat. Calma i tranquil·litat, i a passar-s'ho bé. Que vinguin, que ho provin, que si se'ls hi dona bé i els hi agrada s'ho passaran bé. I... Vull dir, la veritat és que és un esport que és molt divertit i molt complet. El Bernie era una persona que a canvi de res feia tot. Jo crec que és la història del hockey de Piera, no? I era una persona entranyable. Bueno, s'ho mereixia tot. Jo el Bernie el tinc aquí, a dalt. Es feia estimar. El Bernie és d'aquelles persones, un club de que no es veuen gaire i fan molt. El que podies demanar-li o que volguessis. No tenia un nom mai per ningú. Lo sabía todo, todavía no abrías la boca porque necesitabas algo, pues ya te lo traía. Porque fue, digamos, el utillero, el encargado del material, de que todo estuviera a punto para que el primer equipo, sobre todo, no le faltara de nada. Fue Bernie, alguien que nos mimaba de una manera muy importante. Era l'ànima del Piera. I te trobaves, entraves a dintre el vestuari, totes les camisetes plegades, cada un al seu puesto, tot posat, tot eix. Això feia que pues, donaves una imatge que ningú es podia arribar a imaginar. El Berni era el hockey. No sé com explicar-ho, però era l'ànima, era una ànima del club. Arribar a trobar-t'ho tot posadet al vestuari, marxar més. Moltes vegades no hi penses, no, amb el que fa molta gent per tu. Una persona molt estimada, sí, que es feia estimar. I són persones importants. A més, tenia una cosa molt bona, que és que el coneixien a tot arreu, era un tio molt ben parit. Sí, una persona inolvidable. Però, bueno, sí. Sempre estava a punt el jugador, només havia fet un gesto que ja, pum, ja tenia allò que li feia molt, falta. Havia ajudat molt. Una institució. És una de les figures de la cúspide de l'hoquei, jo crec que seria el Berni per força. Molt gran, molt gran. I quasi no hi ha paraules, perquè els anys que va estar i els jugadors que ha passat, ningú podria dir ni una sola mala paraula d'ell. I el pare era una d'aquestes persones que t'ho feia tot sense esperar res a canvi. Ell sempre, tinguessis el problema que fos, hi hagués qualsevol cosa, no et preocupis, que ell s'ho agafava de la manera positiva i trobava la solució. Que qualsevol cosa que li poguessis demanar t'ho feia, no? Uh-huh. Arreglar un patí, netejar,
il·lustrar coixinets, algú de la roba, el que fes falta, la veritat. Per números, el seu lloc, tot, i si faltava alguna cosa, Berni, falta alguna cosa aquí. I ja es posava nerviós i d'això, i després li feies un petó i bueno. I jo sempre, curiositat, bueno, quan feia un gol sempre anava cap allà i li feia un petó, sempre. I vaig poder agrair, perquè com a mi em van fer delegat de la selecció espanyola, una de les condicions que els vaig posar que jo pogués prendre el Berni. I sí, ho vaig prendre, sí, sí. I bueno, ell va ser una passada, perquè ell allà amb la selecció espanyola era el rei del bambú, perquè el van tractar molt bé tothom, perquè el Berni era molt estimat per tothom, per tots, perquè... Sí, vaig estar del 92, sí, del 92 al 96. Jo he disfrutat molt amb el hockey, això he voltat molt. Jo tot arreu que vaig tinc molt bones amistats. I allà al pavelló, a fora, hi ha una placa que està dedicada amb el Berni, i penso que aquella placa el Berni se la mereix molt, perquè va ser una persona entranyable. Per això crec que també tothom l'estimava molt, el Berni. Un amant del hockey. Un amant del hockey i un gran pierenc. Una figura... Vamos, no n'hi haurà mai més, suposo, cap d'igual com ell. Doncs molt agraïts a vosaltres. Un fuerte abrazo de gol. Ho veus o què? Pues gràcies a vosaltres i ho teniu molt ben organitzat i està molt bé això. Donar les gràcies a totes les persones que han passat per aquí, que són història viva del Hockey Club Piera. Perquè hi ha gent com vosaltres que intenta tirar el hockey. Esteu fent una gran feina fent aquest recordatori dels 60 anys del Piera. Yo me alegro mucho de estar aquí, hombre. Vosaltres ja ho sabeu, d'aquí 60 anys en fem un altre, no? I d'aquí 40 anys fem els 100 anys. L'aniversari aquest sigui un èxit, perquè s'ho mereix, i ara també s'ho mereix. I us ho mereixeu vosaltres. Encara que siguin polítics,
gràcies als tres per acompanyar-nos, sobretot el regidor i l'alcalde, per acompanyar-nos en aquest acte. Si us plau, us poseu veure aquí. Així, així, molt bé. Doncs vinga, comencem. M'agradaria demanar la presència ara aquí a la pista d'una persona que no ha estat president del club, però si no fos per ell, possiblement no existiríem. És una de les persones que des de la vessant tècnica, des de la vessant esportiva, ha fet possible que aquesta entitat avui estigui viva. Demano la presència a la pista, que és el seu escenari habitual, del Pepito Batlle. Entitat, en Jaume Soteres.
Jaume Someres és avui soci d'honor de l'Hoquei Club Viera. Jaume Someres, president del 1985 al 1991, l'anterior president, en Josep Maria Torres, també el tenim entre nosaltres. Doncs vinga, un fort aplaudiment per Josep Maria Torres, un dels dos presidents que fa molts anys, des de l'any 1980 al 1985. Gràcies, Josep Maria, també, per avui estar en l'estat del 60 aniversari. El president anterior, en Josep Maria Torres, des del 1976 al 1980, va ser en Josep Llopart Torralba. Pots dir el que vulguis, perquè t'ho manes.
Bona tarda a tots. És una gran alegria tenir-vos a tots aquí. Això és història, és història viva del club. Amb una part ja, pràcticament, història en blanc i negre i altra en color. Però tot això s'ha convertit en una aventura, que és de 60 anys aquests de hoquei aquí a Piera. Aquí els teniu. S'ha de ser molt valent i molt imaginatiu i molt creatiu per mantenir el club durant 60 anys, que durant 60 anys la nostra canalla hagin pogut practicar el hoquei. Hi ha molt poca gent que hagi pogut arribar contínuament als 60 anys. Nosaltres ho hem pogut aconseguir. L'únic que puc dir és que des d'aquí, des de la Junta del Hockey actual, el que intentarem serà posar totes les ganes, tot l'esforç i tot el que tinguem per continuar a veure si podem arribar al 100, que nosaltres potser ja n'hi sabem, a la Junta, vull dir. I res, no puc dir res més, estic molt agraït. Si és veritat el que ha dit el senyor Torres, aquí hem fet homenatge avui i hem donat aquests diplomes de soci honorífic a la gent que realment està. Però també ens hem de recordar de tota la gent que ja hi és, perquè sí que és veritat que qualsevol dels presidents que hi ha aquí, sense les seves juntes, sense la gent que hi ha hagut a darrere, sense els pares, sense els nens, sense els delegats, sense els entrenadors, no hauríem pogut aconseguir. Per tant, ens hem de recordar de totes les persones que hi són i de les que ja hi són. Amb el qual també avui me'n recordo de tota la nostra canalla, perquè avui tota aquesta festa hauria d'estar plena de jugadors. Tenim 17 equips, entre ells 3 femenins, i avui seria el dia perfecte perquè estiguessin tots aquí fent la presentació. Per qüestions del Covid i tal, doncs avui hem considerat que no era el dia de la presentació, perquè haguera sigut excessiu. Haguera sigut per raons del Covid, de protocols i tot això, no haguera sigut possible. Però ho tenim pendent i tota la nostra canalla hi serà. El presentarem a tots i ells són el futur del club. I a veure si aconseguim arribar als 100 anys d'aquesta manera. Gràcies a tots. Gràcies, president. El darrer parlament a càrrec de la paga de la Vila de Piera, el senyor Josep Llopart. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, agrair aquests 60 anys a tots els presidents, juntes directives, jugadors, afició, que avui podem ser aquí. Això no és fàcil, ho heu vist al vídeo, hi ha hagut moltes èpoques d'aquest club, èpoques molt difícils, èpoques més brillants, depenent de la categoria que estiguem, però totes aquestes directives, totes aquestes juntes, han fet possible que avui estiguem aquí aquests 60 anys. Una qual cosa hem d'agrair. Per tant, com a Ajuntament, agrair la feina feta, l'esforç i la perseverança i encoratjar a la nova Junta i a la Junta actual que això segueixi sent així i que durant anys i anys aquest club segueixi batacant i els piarencs i piarencs que ens sentim propi nostre, aquest club de hockey, que l'hem nascut des de petits, el puguem fer remuntar i créixer i puguem tindre més afició i recuperar allò que havia sigut de hockey Club Piera, que segurament amb els anys ho aconseguirem i serem el millor club de la comarca i de Catalunya. D'acord? I moltes gràcies. Gràcies, alcalde. No sé si a l'Igualada ara s'ha mostrat una mica de gràcia, però ja ho considero i ho tornarem a ser. Podeu-vos seure que tenim una darrera sorpresa. Gràcies a tots. Gràcies per venir. Sí. Tenim una darrera sorpresa per a vosaltres. Us dic abans que ara tot seguit d'aquí res, ja estan sortint els jugadors, tenim un partit de presentació del primer equip nostre, la Nacional Catalana, que juga contra la Unió Esportiva de Garriga. A l'Incombustible Rodó i està muntant les porteries. Però abans de tot això, un aplaudiment també per Josep Codó, que és un dels grans d'aquest club. Abans de tot això, us heu preparat una darrera sorpresa i per tant m'espero que estigueu tots una altra vegada asseguts
perquè tenim una membre de la Junta, que és la Sombrecio, que és molt treballadora, i ha recuperat un himne, que el club tenia un himne, i que no posàvem des de, no sé, quan ha sortit 20 anys, no sé, 30, 30 anys sense posar l'himne. L'hem recuperat, és un himne molt antic, és un himne del mestre Mata, i ara el tenim en versió karaoke. El tenim en versió karaoke per qui vulgueu, qui vulgui, qui s'animi a cantar-lo, sobretot la tornada, que és molt sentida. No sé si algú se'n recorda la tornada de l'himne. Sí? Sí? La persona croca sí que se'n recorda, eh? Molt bé. Que diu així, no, endavant, Club de Viera... Molt bé. Ho tenim en versió karaoke, per tant, si voleu animar-vos a cantar l'himne, doncs endavant. Aquest himne el recuperem i a partir d'ara, doncs, quan surti el primer equip als partits, doncs com a símbol d'identitat del nostre club el posarem. Endavant amb l'himne del Hoquei Club Viera. Arnau Moreno, Pere Soler,
Joan Sobrevia i el Roger Moreno, entrenador Joan Carles Pérez. Hoquei Club Viera, Dani Fernández, Albert García, Pau Romagosa, Jordi Bellar, Jorge Rivero, Kilian Del Hoyo, Ferran Puig, Francesc Valdivia i Roger Amore, entrenador Pep Mateo. Atenció, sisplau, atenció, avui, Diada Nacional de Catalunya, escoltarem l'himne nacional de Catalunya, els segadors.